Amigues de Tarragona, està a punt de començar l'esdeveniment per Nadal Cap Infant Sense Regal, la cinquena edició que organitzem conjuntament Xaranga Toca Bemolls i Club Maginet de Tarragona. I ja sabeu, és un acte que fem benèfic amb l'objectiu d'aconseguir recaptar diners per comprar cosetes per ajudar els Reis de l'Orient a que puguin portar regals als Reis. Comprem palla pels camells, comprem aigua, comprem moltes coses per omplir les cases, els camins i les carreteres perquè puguin arribar els Reis de l'Orient a totes les cases de la ciutat de Tarragona i tots els nens i nenes de la ciutat puguin rebre el seu regal. Recordeu que venem butlletes al preu de 2 euros, un preu superpopular per aconseguir incentivar la venda de butlletes. I amb la compra d'aquestes butlletes el que farem serà un sorteig de magnífics premis, entre ells un lot de productes nadalencs de Velvet, un lot de vermuts Miró, un lot de vins de Bodega Gerard, un balbes canviable de la tenda Bòbili per valor de 50 euros, una magnífica panera de bon preu i una superpanera de Mercats de Tarragona amb dues entrades de Port Aventura. Recordeu, podeu comprar butlletes en les taules habilitades a l'efecte. Moltíssimes gràcies! Christmas, and in case you didn't hear, oh my God, have a holly jolly.
targetes al taula de 2 euros per participar en un magnífic sorteig. Sorteig que farem tot just, acabem el Plumaginet. Els nanos ja els tenim aquí a la plaça. Després tocarà la xaranga, toca bemolls i tot seguit farem el gran sorteig dels magnífics premis que tenim preparats per tots vosaltres. Quin és l'objectiu de la recaptació? Ajudar els Reis de l'Orient a que portin regals a tots els nens i nenes de la ciutat de Tarragona. Animeu-vos, compreu, no us quedeu sense butlletes. I si algun nen s'atreveix a fer de capgròs, aquí hi ha un capgròs petitet perquè se'l pugui posar i jugar amb el Maginet. Participant en aquest sorteig benèfic. Lot de productes de Velvet, lot de Verduts Miró, un bal bescanviable a tenda Bòboli per valor de 50 euros, un lot de productes de Bodega Gerard de Vins, una magnífica panera gentilesa de Mercats de Tarragona i també dues entrades de PortAventura i finalment també una magnífica panera de Bon Preu. Recordeu, participem i en 5 minutets ens veiem amb la Toca Bemoll. Som-hi! Sempre estem a temps, que no sóc ningú, però estic segur que estic aquí amb tu.